No gaire puntual, però amb aquest entusiasme s'ha iniciat la marxa des dels Jardinets de Gràcia. La pancarta que ha obert la manifestació deixava ben clares les reivindicacions. Nosaltres el que volíem fer era fer una campanya de conscienciació, fer una campanya de mobilització dels afiliats i dels delegats sindicals, i estem veient que molts joves dels moviments socials, molts joves i ciutadans dels barris, dels comitès de barris, s'estan secundant. Durant el recorregut, els portaveus dels sindicats no han deixat de cridar consignes, tot plegat acompanyat d'un incansable trombó. Però tot i l'ambient festiu, els manifestants han recordat que estan molestos amb les actuacions del govern. Suposo que la seva decisió serà minvar les pensions al màxim, tot el que puguin fer-ho, i també acabar amb el sistema de seguretat social. Crec que és el nostre dia, tenim que aprofitar que això és legal perquè la nostra veu s'escolti. Unes 8.000 persones, segons els organitzadors, i la meitat segons la policia, han baixat pel carrer de Pau Claris i Via Laietana fins a arribar davant la seu de Foment del Treball. Allà els esperava el dispositiu policial. Aquesta vegada, però, els Mossos no han hagut d'intervenir, cap a les 7 de la tarda els manifestants s'han anat dispersant. Una hora més tard, al mateix lloc, la situació s'ha repetit. Una segona manifestació paral·lela organitzada per la CNT ha passat pel mateix punt i ha protagonitzat algun incident aïllat. Com per exemple aquestes pintades a la seu de Comissions Obreres als que acusen d'haver-se venut al govern. En motiu de la segona manifestació, la de la CNT, els Mossos d'Esquadra han tornat a desplegar-se pels carrers circundants a la Via Laietana. La marxa alternativa ha seguit fins a la seu de Correus, on representants sindicals han llegit un manifest.